Banda i banda, de 3:15 aquí a Catalunya i com cada dilluns a aquesta hora que tenim... Doncs tenim la secció del Nou Món Digital amb el Carles Mateo des d'Irlanda. Carles, benvingut, com estàs? Bon dilluns. Molt bé, molt content de veure-us. Bon dilluns. Comencem com sempre, a veure la seva samarreta, sisplau. Trust me, I am engineer. Bé, m'agrada. I am an engineer. M'agrada molt aquesta. Confia en mi, sóc un enginyer. No sé si... Depende por qué. Claro. Tinc varias cosetas per objetar a aquesta samarreta, però m'agrada, perquè... No és un enginyer, si han fallat. En tu com a enginyer, no sé si en la resta. Fas bé de mirar perquè hi ha persones de tota mena amb totes les professions. Totalment d'acord. I com cada dilluns hem de començar a parlar de l'actualitat. Quina és l'actualitat d'avui en el Nou Món Digital? Avui us agradarà molt. Bé, comencem amb un tema que és les monedes virtuals o cryptocurrencies. Bàsicament és un tema que la gent no entén molt bé, però ja estaven invertint, com si compressin accions. I faré una aclaració perquè la setmana passada hem fet justament una entrevista amb un grup d'artistes i d'emprendedors de NFT. Un NFT de la Mona Lisa i un altre artista que també està treballant en NFT. Llavors, és un tema del que justament estem parlant. La Maria de moment el té una mica dominat, una mica només. Molt bé. I justament, no? Són temes que és important que parlem en aquest tipus de converses, de llocs, perquè la gent no va entendre què és una criptomoneda. Sí, doncs una criptomoneda és un tipus de moneda virtual, és a dir, no té paper, no està suportada per l'or o no està suportada per la riquesa que tingui un país, sinó que és una moneda que existeix com a dades. I això ho van generar... La primera persona que va generar una criptomoneda va crear un algoritme, és a dir, va crear una fórmula, per entendre'ns, que feia que es pogués arribar a aconseguir unes seqüències numèriques úniques i molt difícils d'aconseguir. I la gent va començar a utilitzar els seus ordinadors per buscar aquestes seqüències i quan tu tenies aquestes seqüències es podia vendre, diguem, aquesta seqüència es podia vendre d'una manera, diguem, que només la pots vendre un cop. Llavors es va començar a utilitzar com per compra i venda, com si fossin accions, sense utilitzar, diguem, els sistemes regulats del govern. Llavors, bé, això ha permès que alguns pirates intentessin cobrar coses amb criptomoneda. També ha fet que molta gent invertís en criptomoneda perquè és un tema molt especulatiu que potser inverties 1.000 euros i se't convertien en poc temps en 60.000. Clar, de la mateixa manera se't poden convertir... No només va existir criptomoneda, sinó que també hi ha possibilitat d'utilitzar aquesta moneda virtual per fer una inversió en algun projecte particular i després rebre més diners perquè puja aquest projecte. Sí, com qualsevol... Molts comerços i molts projectes han acceptat això com una altra moneda més. Llavors podies pagar, fins i tot podies comprar a botigues als Estats Units. Hi ha caixers on tu pots ingressar diners i et donen bitcoins, per exemple. És a dir, s'ha com igualat una mica amb monedes reals. El que passa és que això és profundament especulatiu. Igualat? Igualar-se o va a... Algunes coses sí. Clar, si tu, per exemple, pots comprar una televisió amb un comerç amb bitcoins, doncs això és una moneda, és una forma de pagament més. Doncs això té uns quants problemes. El primer és que és profundament especulatiu. El preu depèn del que la gent vulgui pagar, com a les accions. El segon problema... Perdona? I dels rumors. Es mou també amb rumors, exacte. Sí, correcte. I després és que moltes d'aquestes monedes han sigut directament estafes. Han aparegut moltes criptomonedes d'aquestes i el tema és que, com diem, la riquesa d'un país està suportada per
o uns bons, o or, o el que sigui, però està suportada amb coses reals. O si tu, per exemple, tens, no sé, compres 10.000 euros en llaunes de sardines, si hi ha una crisi pots menjar sardines, almenys pots menjar... Però la criptomoneda no te la pots menjar. Està al ciberespai... No pots fer res. Exacte. Llavors, algunes d'aquestes monedes són estafes directament perquè el que han fet és dir, mira, nosaltres som una moneda segura perquè quan la gent paga i compra aquesta moneda, hi ha un percentatge d'aquesta moneda que no es pot tocar, que va a un compte bancari que mai es tocarà. Òbviament han aparegut milionaris, tot l'equip d'aquestes monedes, milionaris amb cotxazos, illes i el que vulguis. No? Hi ha hagut moltes estafes. Digo, quines referències podem tenir per identificar una cripto o una moneda virtual o un NFT, válido, bo, com una possible inversió bona? Mira, no t'ho puc recomanar perquè realment jo n'he fugit com de la peste de les monedes virtuals perquè realment no ho entenia. Jo quan he comprat accions... Hi ha com una divisió molt forta. O sos un fanàtic o sos un anti, oi? Sí, clar. Sí, perquè hi ha hagut gent que no són ni tan sols informàtics, que han invertit i han aconseguit molt de rendiment. Clar, si tu poses 10.000 euros i al cap d'uns mesos tens 300.000, ostres, doncs la gent s'hi tira com desesperats. Però clar, la persona que inverteix els seus estalvis de 20.000 euros i després se li tornen 2.000 perquè han baixat, perquè ha perdut la confiança, això és el que ningú parla, no? Llavors, jo els meus diners els inverteixo només en coses que entenc, que conec, i en empreses que considero que aporten una cosa bona al món. Les empreses, per molt rendiment que donin, sí... Crec que hem d'escoltar totes les veus en relació a aquestes noves inversions i noves monedes perquè és important estar molt bé informats abans de fer alguna transacció. Continuem amb la informació. Hi ha més en relació a la cripto? Sí, bé, també Bill Gates ja donava una entrevista on explicava que el tema dels NFTs bàsicament també són estafes. I és que és una mica agafar una creació digital i dir-li, vale, doncs aquesta és única i tenir com una referència que fa referència a aquesta creació digital, que de fet se'n poden fer còpies. I un dels problemes que hi ha és que si l'empresa que ha generat aquest NFT, que són els que realment el tenen jutjat, se'n va a fer punyetes, tu perds les teves coses. No és com comprar un quadre, no? Llavors, en el món dels videojocs, diguem que tothom odia els NFTs. Ah, sí? Per què? Per què justament els videojocs? Perquè les empreses algunes empreses de videojocs, no esmentaré noms, perquè treballo a Blizzard, llavors no vull esmentar. Però algunes empreses de videojocs han començat a intentar vendre NFTs com si són una cosa única i en realitat no tens cap avantatge. I a més, el món gaming, corrígeme sisplau si vaig a equivocar-me, per el món gaming, com el de la programació, hi ha una gent molt forta, un grup molt fort del software libre. Sí. De proposar una internet accessible per tothom. Sí, absolutament. I pensa que més del 90% de tots els servidors que hi ha a internet funcionen amb software lliure, amb programari lliure, open source. Sí. Que una de les grans coses és que tu pots veure el codi font i el pots modificar. Llavors, clar, les ments brillants que hi ha a l'Àfrica, que no tenen els recursos per poder comprar llicències de software com Windows, no tenen opció de poder progressar, però si poden utilitzar el programari lliure gratis, poden competir al mateix nivell que la resta de països. I això està molt bé. Totalment d'acord. Molt bé. I continuem, parlem d'un tema que justament no és software libre i molt menys que es relaciona amb Netflix, una de les plataformes del món audiovisual. Abans parlàveu de les vagues i dels acomiadaments, doncs bé, Netflix acaba d'acomiadar 300 treballadors. Novament? És un altre cop, sí. Ja n'havia acomiadat uns quants i ara n'han acomiadat 300 més, majorment als Estats Units.
I unes dades curioses és que el primer trimestre del 2022 ha perdut 200.000 subscriptors, més 700.000 que va perdre automàticament perquè va decidir retirar-se de Rússia. Va dir, no volem saber res en Rússia, i han perdut 700.000 subscriptors que tenien allà, i esperen que perdran aquest trimestre 2 milions de subscriptors. Vinga. És a dir, en el primer trimestre han perdut gairebé 1 milió sumant els de Rússia més aquests 200.000 que diu. O sigui, 900.000 subscriptors, gairebé 1 milió, i espera que aquest següent trimestre 2 milions més. El doble seria. És possible una inserció de publicitat a Netflix? Que va escoltar-se aquesta... Sí, se n'està parlant, però són rumors encara. La companyia ho ha comentat, però ha comentat que això són especulacions que no estan movent res de manera oficial. Vale. Sí que estan fent, i ho han fet en alguns països de Sud-amèrica, estan provant que si tu vols afegir gent al teu compte, doncs paguis una miqueta més per cada persona que... Això sí que ho han provat. I no està malament, perquè, per exemple, les persones que hi ha al meu compte poden anar al profile i poden veure dades personals que no tindrien per què... Exacte. Llavors, si estiguessin com una cosa aïllada, no tindrien accés a veure res, no? Però bé, al final... La veritat que la meva compte de Netflix és la meva compte de Netflix familiar. Digo... Clar, que és la majoria dels casos. Alguna amistat, també... Total. Sí. Jo crec que això hauria de ser tu Disney Plus, tu Amazon Prime, jo Netflix, i tu Movistar Plus, i tots la subscripció i tots la subscripció al Twitch de Rap Radio. Això sempre. Exacte, que pugin. Molt bé, continuem. Hi ha més notícies o ja fem el canvi a altre tema? No, hi ha més notícies, sí. Bé, referent a Netflix, també volia dir que no és que siguin pobres ni que els estiguin anant fatal. Ells estan invertint milers de milions en creació de continguts i estan contractant gent en altres àrees. Vull dir que... I després hi ha un altre tema, i és que hi ha una campanya que ha esclatat ara, si estaven perdent gent, doncs ara en perdran més. Perquè la Carme Junyent, en un article al diari de la llengua.cat, va suggerir donar-se de baixa de Netflix si no inclouen continguts a català. Llavors hi ha una etiqueta al Twitter que és Netflix en català, que molta gent està dient, mira, escolta, em dono de baixa perquè no teniu continguts en català. I li estan enviant a Netflix Espanya en català, li estan posant a més els missatges. M'encanta, m'agraden molt aquestes campanyes, la veritat que són les que més van a servir per aconseguir el que toca. Avançaré amb el teu permís perquè tenim moltes coses interessants avui que parlar. Anem, som-hi. Sempre anem justets. Sí, avancem. Sí que volia comentar el satèl·lit Mars Express, que el va llançar l'Agència Espacial Europea fa 19 anys, i que el tenim allà a Mart, i per exemple, és el que ens va enviar fotos d'alta resolució que van permetre determinar que hi ha líquid d'origen de tipus aigua a Mart, que hi ha evidències que hi ha hagut aigua líquida a Mart, no? Per exemple. Doncs aquest satèl·lit, després de 19 anys donant voltes a Mart, doncs ha rebut un update de software. Llavors, aquest software permetrà operar 5 vegades més temps i permetrà prendre fotos amb més qualitat, perquè bàsicament se'ls omplia, bàsicament és que se'ls omplia la màquina, i el que poden ara fer és descartar selectivament certs continguts i llavors podran operar 5 vegades més i amb major resolució. Quan? Això ja ho han fet, sí. Sí, ja ho van fer aquesta setmana passada. Doncs esperem veure imatges més qualitat des de Mart, vés a saber si trobem un Netflix allà. No, la veritat que... Perdó, això ho vaig a continuar amb els meus comentaris. Carles, disculpa. No, sisplau. És que trobar aigua a Mart... Ja és un descobriment, també. Sí, però no sé si és bo o malament. Per què? O dolent, perdó. Vols que entrem en aquest debat o què? Aquest va ser un debat molt gran. Per què? És bo o és dolent? Si la gent que aquí hi ha un tema molt important amb l'aigua i el cuidat de l'aigua, hi ha moltes zones on no hi ha aigua perquè fem una utilització del recurs com l'aigua molt dolenta, quina serà la situació d'haver trobat aigua a Mart? Tranquil·la, que no crec que ens tornem bojos i viatgem a Mart a buscar aigua, no ho crec.
No arribarem a aquest... Carla? Sí, no anirem a Mart a buscar aigua perquè en tenim molta. A més, de fet, és que la humanitat és una mica inútil de vegades, us ho dic amb tot el carinyo com a enginyer, perquè tenim també el mar... També és part de la societat, Oiga! Sí. Tenim el mar, que cobreix una part immensa del planeta, tenim el sol, que ens dona energia, i llavors es podria dessalar aigua del mar i que llocs on passen set no en passessin. Llavors som una mica inútils gastant tants diners en armes i no fent que la gent pugui tenir aigua per regar els camps, etc. Carles Mateo, te proposarem per la ONU, per la propera, a veure si t'escolten com a enginyer. Continuem, sisplau. Gràcies. Què més hi ha? Molt bé. Un tema interessant que volia dir sobre el tema aigua a Mart és que l'aigua s'associa amb la vida i això és el que el fa més interessant, és sobre investigar si pot haver hagut vida, bactèries, etc. a Mart. El qual ara ho lligo amb una notícia i és que s'ha descobert una bactèria gegant, que és com d'1 centímetre de gran, que es pot veure a simple vista, i aquesta bactèria desafia tot el que fins ara es pensaven els científics. I és molt, molt interessant. No ens entretindrem que tenim moltes coses, i he posat el link al blog, però és molt, molt interessant aquest descobriment. Jo m'he llegit sobre les característiques de les parets cel·lulars d'aquesta cèl·lula i realment s'han flipat. Els investigadors s'han quedat molt al·lucinats. Molt interessant. Molt bé, ara sí, tanquem les notícies i anem cap a una informació que he vist al blog, que crec que és una història que m'agrada molt perquè sempre vaig reconèixer la feina de les dones i, a més, en tecnologia. De què parlarem? Sí, parlarem d'això, però permetem abans saltar un tema que em té molt intrigat. Jo vaig voler fer una transmissió en Twitch, no hi havia ningú, no trobava els followers per enlloc. Em vaig posar a veure Doctor Strange al Multiverse of Madness, que m'ha agradat molt, però tenia el misteri que no sabia on estaven els seguidors de Twitch. Em sembla que la Queralt, que és una experta en Twitch, ens ho podrà aclarir, potser. És el que t'anava a dir. El directe aquest que volies fer era dissabte, oi? Lamentable, sí. Lamentable. Estava sol, jo parlant jo sol amb el meu micròfon. Aquí està el punt, doncs que totes les persones, tots els teus oients i totes les 3 milions gairebé i mig de persones estaven veient el directe de l'Ibai Llanos, que va fer la segona edició de la Velada de l'Any, que és un combat de boxeo entre youtubers, però aquest any... Combat de boxeo entre youtubers. Exacte. Perdó, però la veritat és que a mi m'hi costa molt d'entendre. No acaba aquí, Perquè lo de los globos fue fantàstic. Doncs això és la segona edició, ja ho va fer l'any passat, doncs ha superat el rècord de persones que han vist a màxima audiència a Twitch, va superar un rècord que hi havia, que tenia un altre streamer de parla hispana que va tenir el rècord amb 2,5 milions, doncs l'Ibai el va superar amb 3,3 milions de persones. Deixa'm dir-te que aquest directe van fer diferents combats, en total 5. El primer combat de noies, youtubers, una mexicana i una espanyola, va guanyar la mexicana, justament, i també no només participava youtubers, sinó que també va participar el cantant, el David Bustamante. Saps qui és el David Bustamante, no? Va semblar-me aquest nom. El David Bustamante és un cantant de Cantàbria que va sortir d'Operació Triunfo fa molts anys. La meva mare ara mateix s'estarà emocionant perquè és un dels seus cantants preferits. I la veritat, clar, és 40 anys. 40 anys i va competir amb un youtuber que té 27, em sembla que tenia. Per tant, la veritat és que res, només era això, que es va convertir en el directe més vist de tot Twitch, de tota la plataforma, de tot el món. L'ha fet l'Ibai Llanos aquí, a Barcelona, que es va fer al Palau Olímpic de Badalona. Per tant, res, un combat de boxa que podeu recuperar si voleu al Twitch. Increïble, la veritat que Ibai fa una feina molt original sempre. Exacte. I és que, Queralt, 3,3 milions de persones és més de la meitat de la població de Catalunya. Em sembla que ni el cor de la ciutat va tenir tanta... Totalment. I a més hi havia unes 10-15.000 persones a Badalona, al Palau Olímpic, que van anar a veure l'acte en directe. Clar, no sé si eren 10. Amb un sol usuari.
O sea, no van a posar-li la veritat que Exacte, però és que a més hi havia gent, per exemple, nosaltres que ho estàvem veient amb els meus amics, érem 4. Llavors, entràvem amb un compte i érem 4. Per tant, potser no eren 3 milions, eren molts més. Hi havia més gent. Clar, aquí està el punt. Clar. I com bé has... Digues, Mariel. No. Continua, sisplau. Sí, no, jo anava a dir que, clar, abans tota una plataforma de televisió generava menys tràfic que això. I ara una sola persona, des de casa seva, pot generar això. També t'he de dir que en aquest cas, aquest directe que fan, també compten amb el suport de professionals del sector. Hi havia càmeres professionals, realització, so molt professional de televisió. Bueno, i ahí hi ha una relació, un vincle molt fort amb Piqué. Exacte. Que és gran part de Tot i que Piqué no hi va anar-hi a l'acte, hi havia d'anar-hi i no va treure Per què serà? Van anar altres futbolistes, però ell no. Però justament, no? Piqué va financiar i fer possible moltes d'aquestes partes del streaming. Ibai ja va posar-se com un cap de streaming, sobretot de habla hispana, però hi ha un empresari molt fort que està posant molt diners. Deu tenir moltes criptomonedes, Tal vez. Sí, molta plata, Mariel. Carles, sisplau, continuem ara, sí. Quin llibre et vas comprar-te aquesta setmana? Sí, doncs em vaig comprar un llibre supermaco, que aquí el podeu veure, que és Women in Science, Dones a la ciència, i bàsicament parla de 50 dones pioneres sense por que van canviar el món. I és un llibre molt maco, molt maco, i llavors he pensat que us aniria parlant d'aquestes heroïnes que ens han fet el món un lloc molt millor a tots. I volia començar, precisament perquè avui havíem parlat d'aquesta bactèria, de la Barbara McClintock, que era una citogenetista, disculpeu. És a dir, una genetista de plantes. Vale. I us explicaré la història d'aquesta persona perquè és superinteressant. La Bàrbara... Sí, digues. No, que endavant, sisplau. A mi m'encanta quan em feu preguntes perquè aclariu moltes vegades coses que la gent s'està preguntant i que jo igual no he caigut. Així que, sisplau, sempre pregunteu-me tot el que vulgueu, que a més m'encanta. Bé, la Barbara McClintock va néixer el 1902 als Estats Units, a Connecticut, i el pare sempre li va donar molt suport a estudiar i li va donar el suport perquè pogués fer un màster, un doctorat en botànica. La mare no volia, però bé. Clar, estem parlant que va néixer el 1902 i el 1936 estava ja treballant en genètica a la Universitat de Missouri. Perdó, estem parlant d'una època on les dones a la esfera pública no tenien res, ni possibilitats de voto, ni de participació, ni d'estudiar, ni de res. O sigui que aquesta dona és un cas excepcional. És una crac, sí. Però, a més, ella es va fer famosa perquè ella anava cada dia a la universitat a treballar amb pantalons. I això pels homes aquella època era com impensable. I li era igual. Li era absolutament igual. Jo vaig amb pantalons i m'és absolutament igual. I a més ajudo els meus estudiants, treballo amb els meus estudiants que estan investigant. Bé, va estar fent molt bona feina, però resulta que allà a la universitat li van dir que si es casava o si el seu company, perquè eren dos treballant junts, un home i ella, si el seu company pel que fos algun dia marxava, la farien fora, o si es casava, la farien fora. I així que ella va dir, no va trigar gaire en deixar aquella feina i se'n va anar a buscar una feina decent. I va trobar una feina d'investigadora a Spring Harbor i allà ella es va dedicar a començar a plantar blat de moro, maïz, que diríem en castellà, blat de moro, i va començar a observar que el blat de moro tenia diferents colors, els grans tenien diferents colors. Sí? I va començar a estudiar l'ADN dels grans de blat de moro. I va descobrir que el blat de moro, que tenia diferents colors, compartia el mateix ADN, és a dir, l'ADN era el mateix, i llavors ella es va donar compte que es podia fer un salt, la vida, seleccionava quin tros d'ADN
utilitzava per renderitzar, per generar aquells grans. O sigui que va fer... Un descobriment superavançat. Clar, Sí. i més per aquesta època, oi? Sí. A més que ella ja era famosa perquè la veien com el doble intel·ligent de la majoria dels seus companys homes. Els homes quedaven molt cau. I va descobrir tot això, ho va documentar... No van a deixar estudiar-nos. És res important. Exacte. Doncs aquesta els feia plasca a tots. Doncs el 1951 va donar una classe, va donar una conferència on va explicar els seus descobriments i els investigadors van al·lucinar tant, o sigui, estava tan avançada a la seva època que alguns ni l'entenien i altres no la van creure. I ella va dir, bé, quan tu saps que tens raó, no et preocupes del que pensi gent que no arriba. I va seguint fent, i al cap de 30 anys li van reconèixer amb el Premi Nobel. Uau, molt bé. Sí. Era tan avançada que no la podien seguir els investigadors de la seva època, en aquest cas quasi tots, pràcticament tots, homes. Imagino. Llavors és una... Sí. Estem parlant justament de Barbara McClinton. Moltíssimes gràcies, Carles, per compartir aquesta història i sobretot totes les notícies. Recordeu que blog.carlesmateo.com trobaran tota la informació del Carles i en nostre chat de Twitch als missatges està justament l'enllaç per trobar tota la informació que hem compartit avui. I Carles, ens veiem el dilluns que ve perquè vam tenir moltíssims temes pendientes. Sí, tenim moltes coses interessants que parlar i sempre és un plaer parlar amb vosaltres. Moltíssimes gràcies, Carles. Fins la propera. Fins la propera, que tingueu bon dia. Tanquem la secció del Nou Món Digital i anem cap a les notícies.